Per fi podem parlar de que arriba la llum al final del túnel. Podem parlar de normalització de les temperatures. Abans, però, anem a veure algunes imatges que denoten com no només les dades asseguren que aquest estiu ha estat molt càlid, sinó també, ja ho veieu, algunes fotografies que indiquen com, atenció, ha estat la verema més primerenca de la història aquí, al Penedès, degut a aquestes altes temperatures. Unes altes temperatures que s'han tornat a repetir avui, i és que així sortia el sol a Barcelona, fixeu-vos, amb aquest sol que semblava un ou ferrat amb tota aquesta pols en suspensió en el cel i unes temperatures que han tornat a ser molt i molt altes. De fet, anem a veure com evolucionarà el temps els propers dies perquè ens hem de fixar en aquesta boleta blava, que és l'esperança, és aquesta petita bossa freda que sembla que en retirarà la bossa més càlida per aquest cap de setmana i ens portarà una normalització de les temperatures i un augment també de la inestabilitat. Però ja ho veieu, darrere seu tornen els colors vermells, per tant, sembla que aquesta calma pel que fa a la calor durarà ben poquet. De moment, però, hem de parlar d'un nou dia de calor pel que fa a aquest divendres, anem a veure-ho, perquè, fixeu-vos, parlem d'un canvi de temps, sobretot pel que fa a l'estat del cel. En primer lloc, unes temperatures que, tot i que seran altes, sembla que no pujaran tant, tot i així parlem de 40 graus a Lleida o gairebé més de 35 a moltes capitals catalanes. I fixeu-vos, novament, una nit tòrrida o tropical a molts punts de l'interior, de Ponent i també del prelitoral i sobretot de la costa. Per trobar fresca, novament, hem de viatjar cap al Pirineu. Pel que fa a l'estat del cel, hem de parlar d'aquesta marinada i aquest vent del sud que bufarà amb força, sobretot a punts de la depressió central, del Prepirineu i també al voltant de les muntanyes del sud, que podrien portar un augment de la nuvolositat i fins i tot alguns xàfecs inconnexos i minsos en general, sobretot a punts del Pirineu oriental, també punts del prelitoral o fins i tot arribant a última hora a punts dels ports. Pel que fa a les temperatures, com comentàvem, una petita davallada, però no ens enganyem, segueixen avisos activats encara per calor intensa, per tant, això ja obrirà les portes al que sembla que sí que serà un descens de les temperatures i un augment de la inestabilitat de cara al cap de setmana. Anem a veure-ho perquè sembla que, com comentàvem, al cap de setmana sí que es confirma aquesta baixada de les temperatures. Feia molt de temps que no podíem posar aquesta línia cap avall i, sobretot, el més destacat serà els xàfecs i les tempestes. Sembla que en molts municipis i en moltes comarques catalanes es trencarà la ratxa seca, que en alguns llocs supera ja els 50 dies sense ni gota de pluja. Al matí ja podrem tenir variabilitat, cels variables, alguns primers ruixats a punts del Pirineu, però sobretot serà a partir del migdia i la tarda, quan aquests xàfecs i tempestes poden ser més intensos i localment amb certa intensitat i amb calamarsa a punts del Pirineu, Prepirineu, també punts del prelitoral i del nord-est, i a darrera hora sembla que anirien baixant de latitud i afectarien també a punts de la costa. En principi, en primer lloc, Costa Brava i també Costa Central, i a darrera hora també podrien arribar a punts de Tarragona. Parlem d'una baixada de les temperatures, no vol dir que faci fred, sinó que tindrem unes temperatures més normals per l'època de l'any, deixarem enrere els 40 graus i, de fet, a moltes comarques els hi costarà superar els 35. Pel que fa a diumenge, la inestabilitat no s'acaba del tot. Sembla que durant la matinada i primeres hores del matí encara podrem tenir alguns xàfecs i tempestes, sobretot a punts del litoral i del prelitoral. En general, però, lentament el sol anirà guanyant terreny, tot i així encara quedarà un cel variable i unes temperatures que encara voldran baixar una micona més. Per tant, els 35 graus quedaran ja restringits a les zones més càlides, punts de Ponent i de l'interior, i en general, i sobretot a la costa, les temperatures els hi costarà pujar de la xifra dels 30. De cara a dilluns, torna el vent del nord, tindrem tramuntana i mestral als dos extrems del territori, per tant, més sol, unes temperatures que es mantindran força estables i sembla que podríem tenir una situació de rebuf, aquests vents de mar cap a terra que podrien portar més núvols i alguna gota, sobretot a punts del litoral i del prelitoral central. I a partir d'aquí sembla que aquesta bossa freda se'n retira i tornem a parlar de que arriba l'anticicló i també una nova pujada de les temperatures. De moment sembla que serà progressiva, per tant no hem de parlar de 40 graus, tot i que més enllà sembla que la calor i la xafogor voldrien tornar a fer acte de presència i, com comentem, amb l'arribada de l'anticicló que ens portarà un temps més assolellat i també amb aquesta marinada que portarà més xafogor. Això sí, la natura segueix el seu cicle, anem a veure-ho des d'una imatge de satèl·lit que ensenya, ja ho veieu, el Delta de l'Ebre de color verd, i és que l'evolució dels arrossars va cap a bon camí. A l'inici de l'estiu tot el Delta de l'Ebre és de color verd, tenim aquests arrossars que estan formant el gra, estan fent la fotosíntesi a tot drap i per tant ressalta aquest color des de l'espai. D'aquí unes 2 o 3 setmanes començaran a rostir-se, diguéssim que el gra d'arròs començarà a sortir i aquest Delta de l'Ebre
començarà a ser de color marró i ja avançarà cap a l'hivern, que serà tot marró fins que no torni la primavera, es tornarà a inundar i aquest serà el cicle dels arrossars. Per tant, de moment, gaudim d'aquestes imatges de la natura que, tot i aquesta calor, va avançant a l'espera d'aquesta normalització de les temperatures i un petit respir també pel que fa a la ratxa seca. Fins aviat!